Bona vespre. Tito, Mascherino no me trago ni a calentar. Che, no patis, que chori. Ya, pero tan de banquillo me hicieron enamorar. ¿Seguro que la mía? Parejo, ¿te claríselo que Ya. Va, anem a retratamos. estic un toc content d'estar així en València, en el Capi Casal, en este conveni que han fet en el Tete, Juan, i el Villarreal. És un orgull per nosaltres, com a valencians, d'ací de la terreta, que parlem valencià, que tenim empreses valencianes, com el tauler que han posat així en l'arena espectacular de Pamesa, que te la pone tiesa, i, òbviament, financiar també els diners del Tete Juan en les perretes de Mercadona, claro. Tito Roig, parlant de Mercadona, vostè compra normalment? Sí, claro que sí, home. Mira, yo sempre porte darrere, eso que te toca viatjar, un paquet de rosquilletes en pipes, y estos cafés Nage latte, esos que valen 0,85, expreso, boníssims. I una cosa que estic viciat, ja te dic, el polos d'orxata, tot l'any. Una meravella, xiquet. Bueno, pues segurament ja ho sabeu tot del Roig Arena, però vos vaig a contar una primícia. Fa un ratet estava per així. Kiat Lim, el president de València, jugant a Pokémon en uns amics que diu que han instal·lat 6 gimnasios nous.